repulsa contra la violència, una de les violències més terribles que hi ha, que és la violència policial, i no ha aprofitat aquesta oportunitat que se li ha donat directament al ple per declarar-se en contra, per declarar doncs, la seva repulsa a aquest tipus de violència. Ahir va haver-hi una agressió en tota regla dels Mossos d'Esquadra a les persones que estàvem fent un aturament d'un desnonament d'una forma completament pacífica. Els Mossos d'Esquadra ens podien haver retirat a pes o haver retirat estirant i res més, però van haver-hi agents que van treure la porra i ens van agredir. I llavors també hi va haver-hi un agent que amb una patada intencionada va trencar, va aplastar la tíbia d'un company nostre, el Ramon Mateu, que està ingressat a l'Hospital d'Olot amb unes ferides greus que li poden portar moltes conseqüències i que serà operat demà. Llavors ens sembla que aquests fets són prou greus perquè l'alcalde de la població de Salt avui hagués aprofitat per dir que li sap molt greu el que ha passat i que procuraran que es creï la taula de coordinació pel dret a l'habitatge el més aviat possible per mirar de prevenir el màxim de situacions com aquestes. Cosa que no ha fet. Ha fugit d'estudi, no ha posat una data concreta de creació de la taula, continuen donant llargues i, per tant, nosaltres, amb la regidora de Serveis Socials, en el seu moment ja li vaig explicar. Això ja li he dit diverses vegades, li hem dit des de la plataforma diverses vegades a la regidora de l'àrea de les persones, que sembla que aquesta àrea no li escau gaire bé. Li han plantejat dues coses a la regidora. Sembla ser que té un coneixement, un desconeixement profund de la problemàtica de les persones afectades per la hipoteca i de tot el que representa la crisi profunda que estem vivint. I davant d'això té la possibilitat de conèixer, d'interessar-se, d'aprofundir en la problemàtica, de saber què és el que està passant per poder actuar i prendre decisions polítiques. I l'altra possibilitat és dimitir. Després de 6 mesos que s'hagi votat al ple la creació de la taula per tractar tot